L'actor i director japonès Yoshio Oida ha estrenat a Barcelona el seu nou espectacle, Interrogations, un monòleg basat en la improvisació, en la interacció amb el públic assistent i en unes preguntes extretes d'uns textos japonesos del segle XI. Tot això des de la perspectiva d'un mestre que examina un alumne en un monestir. Quin és el sentit de la vida? L'acompanyament musical a càrrec de Dieter Wolf Trunstedt crea l'atmosfera mística perfecta perquè Oida pugui lluir sobre l'escenari una tècnica teatral única apresa de l'estil Kyogen de Kurosan i del mestratge del director anglès Peter Brook. C'est mon spectacle, c'est un peu spécial. C'est difficile si c'est théâtre ou non. C'est difficile si c'est conférence ou non. C'est difficile si c'est leçon ou non. Peut-être tout et peut-être autre chose. Tocant totes les tecles d'una àmplia i diversa formació, des del teatre no tradicional fins al zen, Oida ha presentat una barreja única de dues cultures tan diferents com ho són l'oriental i l'occidental i ha aconseguit acontentar els fidels i curiosos que han omplert a vessar el Cafè Lavab. No.